Bueno, hola, bones. Després de col·laborar a l'Horta Masó i el Sol Blanc fent tastets a l'Horta Masó, doncs hem descobert que hi ha una tomata molt interessant en els últims anys i hem decidit crear el nou canal Cherry TV. En aquest canal hi trobareu receptes que farem al moment, tant de restaurant com més casolanes. Aprofiteu aquest producte que és excepcional. Us esperem a Cherry TV. Per inaugurar el canal Cherry TV us hem preparat la primera recepta, que serà una coca tipus focaccia amb tomata cherry, olives negres i salsa pesto.